Antena 6 Ràdio. L'informatiu del migdia. Bon dia, us parla Víctor López, l'informatiu del migdia d'Antena 6 Ràdio. L'exèrcit libi ha detingut i empresonat tres soldats holandesos que intentaven evacuar dos civils, un dels quals era un ciutadà neerlandès, segons ha confirmat el Ministeri de Defensa holandès. Els militars els van detenir diumenge passat quan el seu helicòpter va aterrar a la ciutat líbia de Sirte, batió del règim de Muammar al-Gaddafi, mentre que les forces líbies van traslladar els dos civils aquest dimecres a l'ambaixada holandesa i ja són fora del país, els dos militars continuen retinguts. La diplomàcia holandesa, que per motius de seguretat no havia donat a conèixer la notícia, fa el possible per aconseguir-ne l'alliberament. Poc abans de les 6 d'aquest matí hi ha hagut una explosió de gas que ha causat un incendi en un bloc de pisos del districte de Sant Martí de Barcelona, segons ha informat la Guàrdia Urbana. El sinistre ha passat al número 65 del carrer Camp de Ri de Riasa per causes que encara es desconeixen i ha provocat 3 ferits lleus per inhalació de fum que els ha portat a l'Hospital del Mar. L'explosió i el foc també han obligat a desallotjar una 60ena de veïns, alguns dels quals ja han pogut tornar a casa seva. L'accident amb almenys 3 pisos de l'immoble i ha fet caure l'envà de l'escala del bloc dels pisos del costat. Els bombers comproven l'estructura de l'edifici afectat per saber quan podran tornar a casa els veïns. Els Mossos d'Esquadra d'Olot van denunciar el passat 26 de febrer per un delicte contra la seguretat viària un conductor que circulava a 138 km per hora en un tram de la via on el límit permès de velocitat és de 50 km per hora, és a dir, més del doble. El turisme va ser enxampat pels Mossos quan va passar a tota velocitat a quarts de 8 de la tarda per un control de velocitat situat al quilòmetre 1,3 de la carretera G524 d'Olot, una via amb senyalització vertical que informa de la limitació de velocitat. Les dificultats econòmiques castiguen amb duresa determinats sectors de la població. Segons un estudi de l'Institut d'Infància i Món Urbà, la pobresa infantil s'ha disparat de manera preocupant. En concret, ha augmentat 6 punts a Catalunya. Els experts recomanen potenciar els serveis per atendre les famílies amb menors, ja que no s'hi destinen prou recursos. L'estudi posa com, per exemple, la gent gran, el 85% de la qual estaria en situació de la pobresa. Amb els ajuts i subvencions, aquesta dada cau fins al 28%, mentre que els ajuts per les famílies gairebé no fan disminuir les xifres en el cas de la pobresa infantil. Esports, el Barça va guanyar a Mestalla i ja és a 10 punts del Real Madrid. Guardiola, que es va asseure a la banqueta, tot i la lumbàlgia, i el seu equip van derrotar el València per 0-1 gràcies a un gol de Messi en el minut 76. El crac argentí va decidir un match intens però estrany. Els blaugrana van modificar el seu dibuix tàctic de sortida i els va costar trobar el ritme adequat. En qualsevol cas, el Barça va disposar de bones ocasions de gol per obtenir una victòria més còmoda, però no van ser precisos en la remuntada. Els de Meri van vendre cara a la pell, tot i que no van inquietar en excés la porteria defensada per Pinto. Doncs fins aquí l'informatiu migdia d'Antena 6 Ràdio. Recordin que la informació torna, recordin aquest vespre. Nosaltres ens hi tornarem a posar demà al migdia, com sempre. Que passin un bon dijous. Adéu-siau, us ha parlat Víctor López. Bon dia. Antena 6 Ràdio. L'informatiu del migdia.